jo com a mi mateixa, com a persona que no vull participar d'aquesta manera, per les formes en les que s'han fet i per la manera que està feta, simplement no volia assistir, que és el que vaig fer. Simplement va ser quedar-me en casa. Van començar a tocar-me de que la Guàrdia Civil ja estava anant col·legi per col·legi, buscant-me, preguntant per mi, i ja a partir d'ahir va ser quan jo em vaig tancar en casa per evitar que em detingueren, sabent que si m'agarraven aquest dia em detindrien i em tindrien tota la nit en Canals o en Oliva, no sé, a una dels dos quartes detingut. Tenia l'oportunitat, tenia el moment idoni de dir, ara és la meua, de dir a qui jo sempre li faig crítica o a qui jo sempre li faig oposició, és la meua d'argumentar-li a la cara o de fer-ho a tota veu, perquè no crec en aquest model democràtic, perquè no crec en aquest model econòmic i per quin model aposte.